Benvinguts al Freaky Online càpsula 532. Ens anem a Norma Editorial i ens anem al segon volum de Negaloid amb Vicent Pierrot com a autor complet. Bueno, no, perquè també hi ha el colorista que no surt en coberta, però sí que Florence Breton, el colorista, que aquí no surt. Segon volum, La última palabra. De què va que és? D'entrada, format franco-belga, tot xaco, això sí, volum 2 i sense extras. Va pelat, només tindrem uns agraïments al final i para de comptar. I aquesta il·lustració en blanc i negre. Història ecofuturista, un món destruït, una colla de supervivents, bàndols enfrontats i un protagonistes que estan dividits, una parella que estan dividits. Aquí trobarem on està cada un d'ells i que es volen ajuntar per intentar de salvar aquest planeta, que ells hi ha un llibre que dona una profecia que aquest planeta Terra s'anirà a prendre sac pel vent aviat i volen intentar d'impedir-ho. El protagonisme passarà cap als fills, les filles d'aquests dos principals protagonistes anteriors, i es barrejarà també el que és el passat, o sigui, els flashbacks, i el futur, perquè amb aquest llibre veuen més enllà del que està passant en aquells moments. Dinosaures, molt de mar i aventura místico-èpica de ciència-ficció. Comparaven molt amb Moebius, a mi em recorda més a Giger, potser, l'estèticament, perquè té aquestes imatges, moltes imatges de doble pàgina, de doble space page, molt espectaculars i amb maquinots, ara veiem algun maquinot per aquí, maquinots i dinosaures, que és el que li mola en aquest senyor dibuixar. Ai, ara busco maquinots i no me'n surten. Maquinots. Bueno, o ciutats, pum. Toma, pàgina sencera aquí, amb un barroquisme espectacular. És un còmic molt barroc de dibuix. Pam. Supermaquinón volador. Això. Espectacle visual i aventura ecofuturista amb bitxitos. Salut i a llegir còmics.